Hola, bon dia, bon dia a tothom. Avui us vull parlar del Mercat de la Independència. Com ja vam explicar, quan vam parlar del que era el Mercat del Triomf, el concepte de mercat va sorgir al que és a Terrassa en el 1092, moment en què hi havia tot el que era l'or com a forma d'intercanvi. A més, en el 1391, l'infant Martí havia atorgat aquell privilegi a la vila de Terrassa per poder establir un mercat, un dia i un lloc fixa per poder-ho fer. Aquest quin era el lloc allò seleccionat? Doncs el que era la plaça Major, al costat del que era la de la Torre del Palau, actualment el que és la plaça Vella. I d'aquí venia aquella famosa expressió de quan anaves al mercat a dir me'n vaig a la plaça, allò, amb la bossa, no? Anaves al mercat a comprar. Va ser l'any 1896 quan l'Ajuntament va decidir la construcció d'un mercat cobert que va ocupar els terrenys de l'antic edifici de l'Hospital de Sant Llàtzer al Raval de Montserrat, tocant el que era la Rambla de Gara. El Mercat de la Independència es va inaugurar un 14 de novembre de 1908 quan la població de Terrassa constava d'uns 18.000 habitants. El nom d'aquest nou mercat prové de la commemoració del centenari de l'inici de la Guerra de la Independència, malgrat que anteriorment a la inauguració es va citar com un possible nom el de Mercat de la Llibertat. Tal i com ja ens van explicar en uns altres quaderns i fa uns quants anyets la Mar Osorio i la Eva Ferran, en aquests fantàstics quadernets que encara podem trobar, doncs ens expliquen, a més del que ja us he dit, que aquest magnífic edifici, a qui se li va encarregar? Doncs en aquest cas va ser un dels arquitectes municipals de Terrassa, que va ser Antonio Pascual i Carretero, que posteriorment el va succeir un altre arquitecte municipal, que va ser Melchior Vinyals. Es construeix un edifici innovador, amb una estructura de ferro, que deixa de ser un element decoratiu i es converteix en un material constructiu, substituint el que era la combinació tradicional de fusta i pedra. Es tracta de l'obra més ambiciosa d'Antonio Pascual, perquè és l'edifici que conserva l'estructura metàl·lica més gran de la ciutat. És un exponent molt interessant de l'arquitectura modernista local. El mercat és de planta triangular, construïda per 3 naus obertes en forma de ventall, a la confluència de les quals es construeix una lluerna central. L'edifici consta d'una planta soterrada de 1.500 metres quadrats que soluciona el desnivell existent entre el Raval de Montserrat i la Rambla, i la planta superior té 3.400 metres quadrats on s'ubiquen els punts de venda. A la façana exterior distingim dues parts, el sòcol, fet de paredat comú, i la resta de la façana de parament arrebossat amb finestres verticals d'arc de mig punt separades de 3 en 3 per mitjà de pilastres. De les portes d'accés destaca sobretot el que és el treball de forja de clara influència modernista, on apareix l'escut de la ciutat com a un clar protagonista. Hem de recordar que en el 1911 el que havia estat l'Ajuntament de Terrassa havia adquirit tota una sèrie d'innovadors productes, elements, maquinària per poder fer la esterilització de peces, de roba, de tota una sèrie d'elements que propagaven les malalties infeccioses, doncs que s'havien adquirit tots aquests innovadors màquines, elements, i que fins que es va acabar de construir el que era el parc de desinfecció, doncs tots aquests aparells tan innovadors francesos van estar reposant durant un temps en el que havia estat en el soterrani del Mercat de la Independència. El mercat és destinat a la venda de productes i articles destinats al que és l'alimentació en general. Originàriament, la seva planta soterrada tingué una part destinada als que eren els carruatges i els cavalls, i fins a l'any 1972 va acollir el mercat majorista de fruites i verdures que, posteriorment, va passar al que era la mancomunitat. Actualment, és on s'ubiquen els magatzems i les cambres frigorífiques. També disposa de serveis públics i un ascensor. La planta superior es troba distribuïda en 3 naus orientades cap a la Rambla de Gara, el Raval de Montserrat i el carrer Goleta. A principis del segle XX hi havia unes 361 parades. A l'actualitat, malauradament, hi ha menys de la meitat. A l'ala petita, de 28 metres de llarg, està destinada al que és a la venda de peix i pesca salada. És molt divertit perquè ara diem anem pel carrer del peix. Les altres dues són de 65 metres i 70 metres de llarg i es destinen a la venda de carn, fruita, verdura, espècies, llegums i de queviures.
Aquest va ser el primer mercat que es va fer a Terrassa cobert. Abans sempre s'havia estat fent el que era la plaça Major, no? I precisament amb aquesta coberta i en aquell lloc es va afavorir complir tota una sèrie de normativa d'higiene i de salubritat. El dia de la inauguració no es va permetre la venda, només la visita de personalitats de Terrassa i de ciutadans. Precisament va haver-hi tanta gent que va provocar que s'hagués de fer allò com un control, no? Va ser necessari restringir el que era l'entrada. Les autoritats, ja el seguici i la premsa van anar posteriorment a sopar a l'Hotel Peninsular. Es va redactar tot un reglament que, entre les lògiques normes de salubritat, prohibia, per exemple, vendre carn que no fos de l'escorxador públic de Terrassa, anunciar la venda a crits, entrar amb gossos, exercir la mendicitat, l'entrada de prestidigitadors i fer subhastes o fires. El mercat va tenir dos tipus de parades. Estaven les d'ocupació continuada i les transitòries. Aquestes segones eren conegudes popularment com les barraques i eren utilitzades pels mercaders ambulants. Tenim la sort que encara quan anem al Mercat de la Independència podem trobar algun exemple d'aquelles mítiques parades. I aquestes primeres, les d'ocupació continuada, eren les que es pagaven un lloguer mensual i les altres es pagaven per dia. Com a curiositats, no? Doncs a Terrassa hi va haver la primera fàbrica de gel artificial d'Espanya, situada al davant de l'Ajuntament. L'electricitat li era subministrada per la Societat General d'Electricitat quan encara estava en el carrer Cremat. En el 1908, amb la construcció del nou mercat, va passar a un lateral de l'edifici, allò al carrer Goleta. Durant la Guerra Civil, l'Ajuntament va construir un refugi en el que va ser en els soterranis del mercat. I bé, això ha sigut d'una manera així molt resumida la història d'aquest emblemàtic edifici. A mi m'encanta també, com passa en el Mercat del Triomf, anar al Mercat de la Independència. És genial aquest tracte que tens amb tota aquesta gent fantàstica que està en aquestes parades. Els hi pots demanar, anar amb la taifa, que te la donin a omplir. No sé, és té un altre caliu, no? És una gent supermaca. Res, espero que us hagi agradat i res, si voleu ens veiem a la propera. D'acord? Doncs vinga, adeu!